Benvinguts una altra vegada al programa del Cristianisme dins la història. Estem contents de poder-nos retrobar en aquest espai. Els hi parla Jordi Abad, amb molt de gust, i estem acompanyats avui també d'un bon amic, el que coneixo des de fa molt de temps i molt de gust s'ha prestat a acompanyar-nos a tots vostès i a mi en aquest programa, és el Miguel Ángel Roig. Benvingut, Miguel Ángel. Gràcies per invitar-me, Jordi, és un plaer estar amb vosaltres. A més de ser un amic, ja els hi vaig dir en altres programes que és una persona entesa, és doctor en teologia i en especialitat en aquests temes que ens preocupen avui en aquest programa i per això l'hem invitat. El programa passat vam estar parlant de quines fonts documentals eren les que ens ajudaven a tindre la certesa de que Jesús va existir. I esmentàvem fonts cristianes, com els evangelis, unes altres referències cristianes dels pares de l'Església, i també esmentàvem fonts documentals jueves i romanes. Parla'ns una mica de les fonts jueves. Bé, les fonts jueves són, jo crec que són importants per dues raons, perquè Jesús finalment no és apreciat per la classe dirigent jueva. Ells el varen portar a la mort, i per tant el que ells diuen pues és important. Tenim a Flavius Josefo, que és el nom de Flavius és perquè ell, això és una història molt llarga que ara no tenim temps de poder-la tractar. Però ens interessa aquesta història, eh? Bueno, ell... Anem a presentar el personatge de Flavius Josefo. Sí, perquè és molt important. Ell va ser una persona molt intel·ligent. Ja als 10 anys ja discutia de temes molt importants en personalitats. Bé, en un moment important... Va ser com una espècie d'intel·lectual de l'època? Sí, un intel·lectual i a més va participar en la vida política del seu país. Quan els jueus s'alçaren contra els romans, ell va participar i el varen anomenar defensor de la part nord de Galilea. Evidentment, Flavius no era un militar. I no tenia res a fer. No li va sortir. I ràpidament ell va ser empresonat. Però Vespasià, pensant que podia ser-li útil per a que contara coses... Vespasià era el general romà. El general romà. L'enemic. Que Nerón havia enviat per a aplacar aquella rebel·lió. Un dia, interrogant-lo, li va dir que havia tingut un somni i que en aquest somni el veia ell com a futur emperador de Roma. Clar, Vespasià... Es va quedar parat. Es va quedar parat, sí. I bé, la veritat és que aquest somni es va complir perquè Neró va ser assassinat i Vespasià les legions romanes el proclamaren emperador. I ell després, ja com a emperador, va enviar el seu fill Tito per a que acabara aquella campanya i efectivament la va acabar en la derrota de les forces jueves. La qüestió és que... Llavors va respectar la vida del Flavio. Va respectar la vida del Flavio i Flavio, per una d'eixes caramboles que hi ha en la vida, pues va ser invitat a la cort de Flavio, dels Flavios, perquè era la família dels Flavios, que eren Vespasià, Tito i Domicià, i es va fer historiador. Però ell sempre va tindre les seues idees. O sigui, ell seguia sent jueu. Evidentment, i té dues obres molt importants, Antiguitats jueves i la història del poble jueu. En una d'elles ell parla de Crist, i parla de Jesús, germà de Crist, d'un Jesús, d'un germà de Crist anomenat Santiago, que coincideix. Però té una citació on parla de que Jesús va fer coses extraordinàries,
miracles, nomena alguns dels seus deixebles. Aquesta cita, molts han dit que ha sigut una interpolació d'una mà cristiana que la va col·locar allí, perquè és molt evident. Però el problema és que en els manuscrits antics no apareix. Sempre apareix esta citació. És molt difícil, perquè no s'ha descobert el contrari. Uh-huh. Bé, és una font jueva, en este cas contrària, perquè els jueus... I que diu que Jesús va existir, però n'hi ha altres. O sigui, que quan la referència ve d'un enemic, és més fiable. Evidentment. Anem a parlar, si et sembla bé, d'un altre... el Talmud. Sí, un petit sí. Parèntesis. Podem considerar els historiadors, avui en dia els considerem com uns... els que registraven els fets, poden ser com una espècie de periodistes de l'època? Anaven referint les coses que passaven en els seus escrits i ens han quedat referenciades. Bueno, hi ha autors que agafen molta distància. Per exemple, Titus Livius agafa molta distància perquè conta tota la història de Roma. També ho fa Flavio Josefo contant la història del poble jueu. Però, en este cas, quan conta la seva història contemporània, en aquest cas sí que l'estem vivint mitjançant una persona que la va viure, però en primera persona. Uh-huh. Pues això ens resulta interessant per la temàtica que estem nosaltres parlant, la història del cristianisme i les referències a Jesús. Ell era molt proper a Jesús. En l'època, cronològicament? Sí. Uns 30 anys després de morir Jesús, ell va escriure. O sigui que per edat, més o menys, tindrien una edat pareguda. Ell era un poc més jove, però era ell va viure i en totes les dades totes aquestes accions que varen passar. Doncs és una font documental que ens interessa tindre en compte. Jo crec que sí, però el que és contrari al cristianisme, pues clar, s'encarrega de dir que és una interpolació per una mà cristiana. Perquè és de veres que ell no parla molt de Jesús. Ja ho he dit, és que no li interessa Jesús. A Flavius Josefus no li interessa fer propaganda de Jesús. Però aquesta situació no la podem ignorar, perquè està en els manuscrits. Per dues raons, perquè era jueu contrari a Jesús i perquè escrivia pels romans. I que sí, per romans, sí. És interessant tot això. Parla'ns de les fonts jueves. Bueno, de les fonts jueves tenim el Talmud, tenim dues versions, el Talmud de Palestina... les escoles rabíniques de Palestina varen desenvolupar la seva pròpia interpretació de la Mishnah, que és la compilació de les lleis jueves formulada per Rabí Judà en l'any 200, i tenim el Talmud de Palestina i que tenim en ell la Mishnah i la Gemara, i després el Talmud de Babilònia. El Talmud seria com una espècie d'enciclopèdia? Sí, una espècie d'agrupació que agrupa totes aquestes coses. Bé, pues, en Babilònia, on hi havia també una comunitat jueva molt important des de temps de l'exili dels jueus, pues, també hi ha compilacions de tradicions que daten de l'any 500 després de Crist. Pues bé, ahir en el tractat del Sanedrín se parla d'un impostor que era Jesús i que va ser ajusticiat per ser un impostor. Evidentment no se parla bé, però el fet de dir que era un impostor i que va ser ajusticiat confirma la historicitat de Jesús per una font jueva. Clar, ja està, la referència ja està feta. Efectivament. I és el que ens interessa, tindre aquesta referència externa al relat que nosaltres tenim com a bo, com a ferm. Hi ha un altre assumpte, que és com podem... podem assegurar que Jesús ha existit. Podem assegurar que va néixer o quan va néixer, la data del seu naixement, la podem assegurar? Serà en el proper programa. Ho volen saber? No se'l perdin.
En Miguel Ángel Roig ens dirà quan va néixer Jesús i si podem assegurar aquest naixement. Gràcies, Miguel Ángel, per la teva presència avui. Gràcies a tu, Jordi. És un plaer estar amb vosaltres. I amb tots vostès. Els hi ha parlat també Jordi Abad. Els espero en el proper programa. Gràcies per la seva presència.